és l'arma cultural més forta que tenim, no? És això que ens dona a conèixer tot arreu i ara doncs, estem posicionats en un dels grans pessebres de Catalunya. Aquest pessebre va ser la idea clau per poder doncs, això, començar a ficar hi pedres anant arreglant-te'l. Ara m'estan fent amb la Universitat Rovira i Virgili i la Diputació el Rural Hub. No? Nosaltres diem el Rural Hub perquè és una idea de fer sinergies amb gent del territori o de la comarca que tinguin aquest sentiment del despoblament, de la ruralitat. Doncs mira, nosaltres vam venir a viure aquí a la Masia de Castelló, deu fer ben bé ja 14 anys, que estem ja vivint 100% aquí, encara que un parell d'anys abans vam venir per rehabilitar la casa. Potser, per exemple, amb la pandèmia, molta més gent hem sigut conscients de que són llocs privilegiats i el que hem de fer és dotar-los, aquests entorns rurals, perquè la gent tingui possibilitat d'anar-hi a viure, que sigui fàcil, o si més no, que siguin entorns on es puguin fer temes culturals, etc. No? Aquí, en el cas de la Masia de Castelló, doncs, més aviat és un entorn en el que s'estan fent moltíssimes activitats culturals. No? El problema que tenim és que aquesta gent que està dins de les grans ciutats ens ve als pobles i aquests pobles tenen de tindre un motor econòmic i un motor que cultural i associatiu que ens doni una mica d'aquestes sinergies de gent que pugui donar-hi uns valors afegits al territori. No? Tu quan construïs una cosa o rehabilites una cosa, si tu fas una cosa d'aquestes, tanques la porta, no té sentit, la tens de deixar oberta, que corri l'aire, que pugui entrar gent, que pugui sentir sentiments, que puguin haver vivències i llavors al final de tot això és molt d'amor, però al final té a veure l'economia. Nosaltres creiem que és un puntal fundamental amb aquest tema, no? És a dir, que la cultura sense economia, no? De treball, de la societat, no té sentit.